nous. Diuen que els follets tenen poders màgics i que són molt intel·ligents. Ah, mira com tu, papallona, que ets molt intel·ligent. Sí. Mm. Però voleu dir que no és un... Un què? Ai, doncs això! Un nen! Què diu d'un elefant? No, diu que està somiant. Oh. I ara què fem? Ens presentem, vespa, ens presentem. Això. Ràpid, ràpid. Hem vingut al nostre bosc, sóc la vespa ratllada. Mm. I jo sóc l'encantadora, delicada i encisadora papallona d'ales blaves. Així que tu ets un elefant. No. És ben estrany, jo pensava que els elefants tenien trompa. No, si ja deia el meu avi qui es passa el dia furgant o es troba una tifa o un elefant. Aquí en tenim un. No, és un elefant, és un... Què ets? Què vols jugar amb mi? Que vols jugar amb mi? Un moment. Si us calmeu una mica i em deixeu que em presenti, després jugarem tots plegats, d'acord? Aquests animalons me'ls acabaré cruspint a tots. No entenen que els crits i els plors dels nens posen nervioses a les meves potes. Rap! Per això, no em vull veure ni un de nen per aquí. Ni un de nen per aquí. Ni un de nen per aquí. Ah, ah, ah. Ha ha!
Jo crec que se'n deu haver tornat a casa seva. Ah, sí? Sí. Però si va dir que jugaria amb nosaltres. Ja, però és que després deu haver vist l'aranya i no li deu haver agradat gens. Ah, o potser... Clar, o potser no li ha agradat veure que aquí no hi havia prou animalons. Ni prou... I jo m'he quedat sense un nou amic amb qui jugar. Ei, no, però no diguis això, que em tens a mi. Ja, però és que a tu no t'agrada jugar a construir casetes. I no, és veritat. Però, ei, tinc una idea. I si juguem a les endevinalles? Ma! Sí, començo jo. Mira, una caseta blanca que un cop s'obre ja no es tanca. Què és? Hello! Molt bé, ara et toca tu. Ara em toca a mi, eh? Atenció, que vaig. Els estancs atrapa mosquits fent sorolls ben divertits i saltant de fulla en fulla m'ha fet salts ben eixerits. Què és? No, ja ho sé! És el cangur! No! No? La granota! No facis això de granota, és un... Molt bé, la granota! Si és que ets més llesta! Ves, però t'estàs rient de mi? No, jo no m'estic rient de tu! Ja, sembles ben bé la pròpia aranya! No em diguis aranya! Aranya! No, aranya tu! Aranya no, és l'aranya no, que em fa molta por, que jo sóc bon minyó, que jo no he fet res, em fa molta por l'aranya! No, no, ai, no, no, hi és pas, l'aranya, senyor Escarbat! Només li estava fent una broma a la papallona! Ja, veus què passa per fer bromes? Ai, sempre esteu igual! I vostè, senyora formiga... Com? Què diu? La formiga diu que és molt tard i que vol dormir, que porta tot el dia treballant, així que no podem fer soroll. Jo, quin avorriment! Jo, quin rotllo! La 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 la